En el PowerPoint que veurem ara parlarem sobre la diversitat familiar. I què vol dir la diversitat? A veure si algú ho sap. Sí, molt bé. Varietat, perfecte. Exacte. Mireu, la diversitat significa que hi ha molts tipus de família. I què és el més important en una família? Doncs el més important és que tots els que la composen s'estimin. Què us sembla? Anem a fer un cop d'ull i en parlem?